La Universitat de Girona i el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya hem desenvolupat l'aplicació Alerta Velutina adreçada a apicultors professionals, semiprofessionals i d'autoconsum amb l'objectiu de fer un seguiment de l'abundància de vespa asiàtica en abellars a Catalunya. L'aplicació es va posar en funcionament el 2023 i va comptar amb la participació de 30 usuaris actius que van realitzar comptatges amb 60 abellars diferents. Aquests usuaris van realitzar una mitjana de 8 comptatges per abellar, tot i que alguns van arribar a fer més de 20 comptatges. Les dades proporcionades en aquests comptatges ens indiquen que, tot i les diferències entre comarques, la pressió és màxima durant els mesos de setembre, octubre i novembre, i que l'abundància varia entre municipis i assentaments relativament propers, a vegades separats uns pocs quilòmetres. Les dades obtingudes amb l'aplicació s'han contrastat amb les captures de vespes provinents de les trampes col·adaptades, en abellars on aquest mètode de protecció estava instal·lat. La semblança entre els patrons d'activitat entre ambdós mètodes demostra que l'aplicació és una eina efectiva per estudiar i conèixer la pressió de vespa asiàtica en els abellars. Cal tenir en compte, però, que la majoria de comptatges fets amb l'aplicació s'han realitzat a les comarques gironines. Cal la col·laboració d'apicultors d'arreu del territori per entendre millor l'activitat de la vespa asiàtica i els factors que expliquen la seva abundància, ja siguin climàtics o com a conseqüència de les mesures de control aplicades. La participació és molt senzilla. Una vegada instal·lada l'aplicació i registrats com a usuaris, només cal afegir un assentament i iniciar els comptatges. Aquests duren 30 segons i són individuals per cada caixa. Demanem que, sempre que sigui possible, es facin comptatges a un mínim de 5 caixes per abellar i que els repetiu cada 15 dies, en principi de juny a desembre, preferiblement a les mateixes hores. La informació recopilada es pot visualitzar tant a l'aplicació com al lloc web Alerta Velutina. Es pot consultar públicament l'abundància de vespa asiàtica a escala municipal, però la informació del detall de cada abellar només és accessible per a l'usuari que s'ha registrat i ha entrat les dades. Comptem amb la vostra participació.